Doncs moltes gràcies per convidar-me. Aquest és una ocasió especial per mi perquè és el 10è aniversari de la meva tesi doctoral. La vaig llegir el 2006, 100 metres cap aquí. I aquí estem intentant treballar en teoria de xarxes, en teories de complexitat. Intentaré mantenir el nivell de matemàtiques al mínim, si és possible, però surten algunes matemàtiques, però no s'espanteu. Si hi ha qualsevol dubte, doncs m'atureu i em pregunteu el que vulgueu. Aleshores, avui de què parlarem? Doncs jo crec que reprendré l'última transparència que has posat, en què comentaves com es connectava diversitat i estructura. La pregunta que jo em voldré fer avui és quina és l'estructura òptima d'una xarxa social. I en aquest sentit, optimalitat pot ser molt ampli. Es podria referir a tenir el màxim rendiment, obtenir el rendiment d'un grup. Per exemple, en termes creatius, o també podria ser en termes de trobar o generar solucions. Si espereu una resposta avui, la resposta és que no sabem, o sigui, encara no tenim una teoria que ens permet relacionar rendiment social, o d'un grup de persones treballant, i l'estructura de la xarxa. Però sí que us donaré algunes pistes de coses que se saben, i en particular crec que serà molt útil la teoria de networks. La teoria de xarxes ens permet quantificar, això és una cosa que està molt de moda ara, amb el tema del Big Data. Espero que nosaltres puguem anar una mica més enllà del Big Data, que per mi és un terme una mica confós, no sé molt bé què vol dir. Jo aquí em guiaré en models simples. Lligant amb el que ha comentat en Martí, a la teoria de complexitat fem servir el que es diu toy models, que són models molt simples, que no pretenen de cap manera predir coses específiques de sistemes, però que pretenen entendre aspectes generals d'un sistema particular. Una mica aquesta és la filosofia. I presentaré dos models, que crec que són molt poderosos per pensar en aquest problema, i després també us comentaré algunes dades al final de com s'organitzen grups de persones al món real per resoldre problemes complexos. Abans d'atacar aquest problema d'optimalitat, m'agradaria que siguéssim conscients que hi ha restriccions. Els grups socials no es poden ordenar, o sigui, no es poden estructurar de qualsevol manera. Llavors, hi ha per aquí una cosa? Sí. Llavors, com a mínim hi ha dues coses que s'han de tenir en compte. Una, aspectes cognitius. El nombre de Dunbar, no sé si es pronuncia així, no sé si l'heu sentit, de Robin Dunbar, que ell proposa que les persones podem establir al voltant de 150, faré servir el símbol K per expressar el nombre de connexions, el nombre d'interaccions que té una persona. Això és típic en teoria de xarxes, es diu degree també, grau, d'un ús, d'un element, d'una persona, i està al voltant de 150. I això es basa en experiments que ha fet el senyor aquest amb primats, extrapolats a humans. I la seva justificació d'aquest nombre és que hi ha una relació entre aquesta història, el constraint aquest, que ve dictat per la mida del, crec que és el neocòrtex, és una constraint cognitiva. Cognitive constraint, que té a veure amb la mida del nostre cervell. Per suposat, ja us podeu imaginar que això està molt contestat, perquè la mida del cervell segurament és una forma molt grollera de mesurar la intel·ligència o la capacitat d'una persona. I, de fet, en experiments que s'han fet amb vespes, que són uns animalets que tenen un cervell més o menys de la mida del Donald Trump o així, poden mantenir fins a 80 interaccions de manera estable. L'altra cosa, això és una cosa que tindrem en compte, és a dir, ja s'estan posant un límit, això hi ha evidència empírica, no sabem per què, però sembla ser que hi ha una constraint, és a dir, no podem tenir grafs o interaccions socials en què tinguem més de 150 connexions, més o menys. Després, l'altra cosa que volia comentar és la imitació. La imitació, en general, fenòmens d'amplificació,
és també un obstacle per aconseguir un grup que funcioni bé, perquè la imitació redueix la diversitat de forma brutal. En els experiments que tu comentaves d'aquest concurs d'aquest senyor, que això és un programa que li agrada molt a la meva mare, i sempre riu molt amb això, clar, em pregunto si les persones del públic sapiguessin l'opinió dels seus veïns, em pregunto si el rendiment seria el mateix. O sigui, en experiments que s'han fet amb estudiants, que sempre són un model una mica difícil de tractar, perquè els estudiants són com una subclasse de l'espècie humana, quan creixen després ja es tornen normals, però quan són més petits és mica difícil tractar amb ells. A vegades s'ha vist que si tu presentes una pregunta del tipus tens dues figures i tens que decidir quin dels dos segments que t'ensenyen és més llarg o més curt, la pregunta es contesta bé o malament depenent de si saben l'opinió dels seus veïns. Si tu els hi dones com a informació addicional i els teus amics han dit no sé què, això pot fer un bias i pot induir a una resposta incorrecta. O sigui que així la imitació podria introduir limitacions a la diversitat. O sigui que això és una cosa que tenim en compte. Fixeu-vos, tenim un constraint cognitiu, però potser de vegades també ens interessarà tenir un constraint en les connexions. O sigui, igual de vegades ens interessarà no que passi la informació, sinó limitar l'accés de la informació per tal de mantenir la diversitat. O sigui que els constraints són importants. Dit això, potser m'he estès una mica massa, però volia deixar clar quina filosofia. M'agradaria... jo crec que Martí ha fet una presentació molt bona sobre el concepte d'optimització. Aquí l'únic que m'agradaria és remarcar que existeixen bàsicament dos tipus d'optimització. Optimització global i optimització local. Optimització global seria aquest exemple. Això és un mapa d'Alemanya. Això és un problema clàssic en matemàtiques que es tracta de donat un conjunt de ciutats. Imagineu-vos que vosaltres sou un viatjant de comerç i voleu visitar totes aquestes ciutats fent servir el camí més curt, per estalviar despeses de transport que sigui, i que visita aquest camí que visiti totes les ciutats. És un problema complex, que hi ha solucions, però que la seva complexitat, aquest landscape que tu dius, augmenta molt ràpidament en funció del nombre de nusos. I aquí us he ensenyat dues solucions, una és l'òptima i l'altra està fent servir un heurístic. Aquest heurístic és aquesta corba d'aquí darrere, que és aquesta corba tan maca, que podria servir per fer unes cortines d'IKEA o també pot servir per calcular, per estimar l'ordre de visitació. I resulta que si fa servir aquesta corba fractal, que és una corba autosimilar i té unes propietats molt interessants i com veureu és important també a l'hora d'entendre la realitat, i potser també les xarxes socials, no està molt lluny de l'òptim. O sigui que en aquest cas seria un cas en què un heurístic encaixa bé amb la solució global. Global vol dir que és el cim únic que té realment la mínima distància entre totes les possibles solucions. Per contra, l'optimització global el que fa és trobar les solucions que no són necessàriament globalment òptimes, sinó que són localment òptimes. I aquesta et pot tornar una qualsevol. Com funciona? Doncs el procés, a mesura que va progressant el procés d'optimització, va trobant les solucions veïnes més properes que són millors que les que tens ara mateix. I això pot donar-te, com veieu aquí el sistema va explorant localment, però en el cas aquest de l'electricitat, de tant en quant troba un camí que té la mínima resistència. O sigui que localment és per la qual circula millor el flux. Al final acaba trobant un camí, però fixeu-vos que ha explorat també unes alternatives. O sigui que potser aquest és el global o potser no. Potser aquí hi ha un altre camí que és millor que aquest aquí, per dir d'alguna forma. Aquesta metàfora física després també s'ha fet servir en moltes àrees, també en sociologia, crec, i en arqueologia, en lingüística, ha portat un principi conegut com el principi del mínim esforç, que en algunes teories de lingüística s'ha postulat com un dels mecanismes que segurament donen lloc a les estadístiques que observem, per exemple, d'ús de paraules, etc. O sigui que tenim aquests dos principis, l'optimització global i l'optimització local, i resulta que la natura normalment el que segueix és un procés d'optimització local. És a dir, les solucions que troba la natura
són bones, però no necessàriament són les millors. Per contra, un enginyer, en teoria, pot optimitzar i pot trobar el global. Però, com veurem, no sempre això és així, perquè la complexitat dels problemes reals fan que ni tan sols les persones més intel·ligents puguin trobar l'òptim global. També us volia comentar, molt per sobre, que de vegades hi ha uns punts... O sigui, quan tu estàs fent un problema, de vegades tens alguns punts clau en els quals tens una transició. Ara no vull entrar en això molt, però de vegades aquests punts són els punts que volem trobar. O sigui, podria ser que les solucions òptimes als problemes socials fossin solucions de compromís entre diferents mecanismes o forces contradictòries, com veurem ara. Us posaré un exemple concret, perquè tot això és molt teòric, i llavors anem a estudiar un problema que seria optimitzar una xarxa aèria. No sé si treballeu en el sector aeri o en les vostres estones lliures treballeu com a controladors aeris en el Port del Prat o així, no? Jo tampoc. Llavors, aquí és un exemple clàssic, és tu portes l'empresa Vueling, no? I llavors tens un problema greu. Perquè per una banda tens que treure rendiment d'aquesta empresa i tens un exèrcit d'investigadors, no sé quants té Vueling, però hauria de tenir uns quants, que el que fan és estudiar la xarxa aèria que tenen ells i intenten optimitzar-la tenint en compte costos molt elevats de combustible, recursos materials, la competència també és molt dura en el món aquest. I això es pot quantificar matemàticament. Com? Doncs una manera molt bèstia és simplement com el nombre de rutes que tens que gestionar, per exemple, el nombre d'arestes del graf. I el graf aquí seria, doncs, no sé si alguna vegada heu obert aquests llibres que venen a l'avió, al final, que són com de publicitat, que al final hi ha uns mapes de rutes, doncs seria exactament això. Si tu tens aquí, jo què sé, el món, no sé què, així molt descrit, aquí no sé què pintar, perquè, clar, és molt complicat ara el que està passant aquí. Llavors, imagineu-vos que tens aquí una ruta, tal i qual, i no sé què, i vas aquí, i això és aquí, vale? Llavors, tu podries dir que el cost de mantenir aquesta companyia, aquestes rutes aèries, és simplement el nombre de rutes que tens aquí, que són 1, 2, 3, 4, 5. I tu voldries minimitzar, perquè cada ruta implica costos i implica gent aquí gestionant aquests aeroports. O sigui que vols mantenir aquest número al mínim. Però això hi ha un problema, no? Que és que també tenim els nostres clients i volem que els nostres clients estiguin contents, no? Com es mantenen els clients contents? De moltes maneres de mantenir-los contents, però una mesura que tots podem estar d'acord que és important és que tinguem un nombre mínim d'etapes en els nostres viatges. Quan tu vols viatjar a Santa Fe, doncs tu t'agradaria anar d'aquí a aquí, aquí potser està a Londres, vas de Londres, vas a Chicago, de Chicago vas a Santa Fe, però dius, he trobat una oferta millor que vaig directament des d'aquí a Dallas i de Dallas a Santa Fe. Quin és el vol millor? El que fa menys salts, no? I això es pot calcular com el nombre promig de salts que té que fer una persona per viatjar d'un punt a un altre de la xarxa. Clar, què volem? Mínim nombre de rutes i mínima distància. Aquestes dues propietats, malauradament, són incompatibles, veritat? Perquè per tenir la mínima distància hauríem de tenir una xarxa que fos com? Doncs una xarxa que connectés tots amb tots, no? Sí? Per tant, i això des del punt de vista, això és ideal per la companyia aèria, no per companyia, no pels clients, perquè van directament de port a port, sense passar per cap etapa, però per la companyia aèria és fatal, perquè tens un nombre quadràtic de connexions que es mantenen. O sigui que, en general, malauradament, males notícies, no es pot tenir la companyia aèria òptima de cost i que té la satisfacció màxima. O sigui que tenim que trobar un trade-off. Com trobem aquest trade-off?
doncs, per exemple, expressant, i aquí tenim que introduir una mica de matemàtiques, però espero que no sigui molt complex, tenim que expressar quin és el nostre òptim. I una manera molt fàcil de fer-ho, i va proposar als nostres companys Ramon Ferrer i Cancho i Ricard Soler, el 2001, va ser escriure una combinació lineal. Tens que la teva satisfacció, o sigui, el grau d'optimització d'aquesta xarxa és una combinació entre el cost i l'eficiència. I fixeu-vos que això també es pot aplicar a una xarxa social. Podem tenir cost seria el nombre de connexions que tenim a la xarxa social i l'eficiència en la comunicació, com podem accedir als nostres companys. Aquí fixeu-vos que deixo lliure un paràmetre que diu el pes de cada component i per cada paràmetre jo puc obtenir diferents solucions. Per què? Perquè, clar, la solució no serà única, no sé si ho veieu. Depenent de jo fins a on estic disposat a arribar a cedir en el cost, puc augmentar la satisfacció i al revés. Llavors la pregunta al final és quina és la lambda òptima que satisfà els meus objectius? O donada una lambda, quina serà l'estructura òptima que correspon a aquests paràmetres? Llavors, perquè fer una mica d'intuïció, per lambda igual a 1, què passaria? Doncs lambda igual a 1 tens que la funció de fitness, l'energia o l'òptim, la puntuació de la xarxa, és directament el nombre d'arestes. O sigui, és a dir, la solució òptima té el mínim nombre d'arestes. Que això, matemàticament, és una estructura en forma d'arbre. D'acord? Això podeu veure-ho. Jo tinc una cosa d'aquest estil. Fixeu-vos. Jo tinc que connectar aquests nusos. L'estructura que minimitza el nombre de connexions és directament el nombre de nusos menys 1. I això seria l'òptim. Per què té que tenir tot connectat? Perquè si això estigués desconnectat, la distància entre aquest i aquest és infinit i com estem minimitzant, doncs infinit no és l'òptim. Si anem pujant la lambda, o sigui, la lambda passem de lambda igual a 1 a lambda 0,5 o fins i tot lambda igual a 0, tenim l'extrem contrari, que tenim també un arbre, però en aquest cas és una estructura que es diu de hub. Que això, si heu vist els mapes de veritat de les companyies aèries, és així. O sigui, normalment Londres és un hub, o l'aeroport de Los Angeles també és un hub, o París també és un hub. I després també tindríem hubs regionals, com per exemple Barcelona, tot i que ens facin la vida una mica impossible. Llavors, matemàticament, la predicció d'aquest model global és que globalment l'òptim serà un arbre i en particular, depenent del valor, si la lambda és prou gran, l'òptim serà una estrella. Molt bé. Aquí s'acaba la pel·lícula? No, perquè no tots són estrelles, veritat, a la realitat. Podem ajustar aquest model una mica més? Doncs sí, perquè aquest model està referint-se només a l'òptim global, és a dir, al millor. Però recordeu-vos que tant a l'evolució com a la realitat hi ha constraints que ens impedeixen trobar l'òptim global. Si fem una cerca local, no m'esteu preguntant res, i estic donant molta informació. Aneu seguint o no? Si no tingueu por, de preguntar el que vulgueu. Si fem un algoritme de cerca local, és a dir, que quan jo tinc, això seria la xarxa, quan jo tinc la meva xarxa, escullo, faig una mutació i escullo la següent que millora l'energia que tenia abans, si això és així, si el que tinc següent és una mica millor que l'anterior, me'l selecciono. I si no, doncs torno a repetir. I això va navegant per aquest landscape que comentava en Martí i pot ser que arribi a un òptim global, no crec, però arribarà segurament a un òptim local. Si feu això, jo us he preparat una petita simulació en què he implementat aquest model i veureu la dinàmica. Partim, això ara que veureu ara seria el procés de cerca. Us heu d'imaginar que això és la piloteta aquesta que es va movent, i són diferents configuracions. Partim d'una configuració aleatòria i aquí tenim la funció de fitness, el bo que és el sistema, que és el que acabem de comentar, és una funció que pesa el cost i l'eficiència, i aquí tindríem la lambda, en aquest cas una lambda molt alta, que si recordeu, una lambda alta que té que donar una optimització, un tri, no? Doncs precisament és el que veurem ara aquí. El procés va avançant,
i al final acabes en un arbre. No sempre acabarem amb aquest arbre, de vegades acabarem amb aquest arbre, de vegades acabarem en un altre arbre qualsevol. Si ara agafem una lambda, perdoneu, molt baixa, vol dir que posem molt d'èmfasi en l'eficiència, fixeu-vos què passa. Tenim també un tri, però un tri molt particular, el graf estrella. Fixeu-vos que hi ha solucions intermitges que si continues optimitzant acaben eliminant-se. O sigui, això també podria passar en una xarxa social en què veiem que emergeix una estructura social, però que si deixes prou temps acaba en una estructura més estable com aquesta d'aquí. I finalment, aquests serien els dos resultats que prediu el model global. Però si juguem amb lambdes intermitges, podem tenir coses curioses. Podem ser que tinguem solucions que no són globalment òptimes, però que tenen una diversitat d'estructures. Per exemple, aquí tindríem un tri amb un petit hub en el centre. Després això ja en parlarem més, comparant directament amb xarxes amb estructures reals. Perquè dius un petit hub perquè jo el veig... Bueno, aquest és un petit hub perquè té aquí unes connexions i després és un hub gran, però després no va a tots. O sigui, tindríem com dos nivells. Fixeu-vos, això seria com una mena de jerarquia, com una mena de... Jo què sé, suposo que hi ha algunes empreses que s'organitzen així, que tenen un consell aquí de direcció i aquí tindríem un segon nivell amb, no sé, uns executius així agressius i tal. I aquí tindríem un petit grup, jo què sé, persones que treballen en un sector i estan relacionades amb aquest. Fixeu-vos que el model, tot i que és molt simple, pot reproduir estructures molt diverses. Això és una altra lliçó important dels sistemes complexos. No tota la complexitat que veiem social necessita explicacions ad hoc. Si pot ser un model molt simple, també pot reproduir-ho. Això és una cosa que sempre que feu un model de la realitat heu de tenir en compte això, que pot ser que el mecanisme sigui molt simple. D'acord? No us he explicat això d'aquí, que ara us explicaré, entraré una mica més en detall. Aquest seria una mica el landscape d'aquest model. Això tindries aquí les diferents... Aquí en realitat el que s'està mirant és la heterogeneïtat. I ara aquí, si em permeteu, introduiré la idea de que una possible idea que potser podem discutir aquí en aquest projecte és com mesurar la diversitat d'un grup. Una possible forma seria fent servir una mesura d'entropia. Això ho heu vist alguna vegada, entropia, o algun dia ho penseu discutir, no, també? És una mesura física que és molt útil, que permet quantificar el desordre, una mica la diversitat de connexions. Perquè la diversitat de connexions pot ser una mesura molt bona de la diversitat del vostre grup. Si tens un grup social en el que tens una estructura de tri, segurament la diversitat potser no és molt alta, no? Perquè potser tenim un individu que és molt diferent de la resta i potser tenim un nucli que té unes propietats molt diferents d'un grup de gent que té unes propietats més o menys semblants. O aquí, en aquest, un sistema una mica més homogeni, si voleu. Això es pot quantificar? Sí, perquè podem calcular la distribució de connexions, que és el que estic inventant aquí, que és una mesura de la diversitat real de l'estructura. Potser aquesta gràfica no és la millor, perquè en realitat aquesta figura i aquesta són completament diferents, tot i que veieu una mateixa línia. Això és una distribució exponencial homogènia, i això és una distribució que es diu d'escala, que té un trencall aquí, i fixeu-vos que aquí hi ha un altre en què tens com un petit bony, que després això té una interpretació social molt maca, i això seria la distribució de connexions del graf estrella, que tens molta gent que té una connexió i després algun que està per allà que té moltíssimes més connexions que la resta. O sigui que d'alguna manera, ara no entrarem en detall això, però si voleu després pregunteu el que vulgueu. Jo només voldria que us quedéssiu amb la idea de que el model aquest genera molta diversitat i que podem quantificar-la i que podem associar una mesura de diversitat. Podríem després discutir si aquesta mesura de diversitat estructural podria ser una mesura de diversitat social o no. Jo crec que podria ser que sí. Potser m'estic estenent massa. Llavors, la segona part de la xerrada voldria parlar de les implicacions de l'estructura en el comportament del sistema. I aquí és una de les regularitats més maques de la biologia, perquè ens trobem el concepte d'escalabilitat.
resulta que la vida té una escalabilitat extraordinària. És a dir, els mateixos principis de funcionament els trobem, per exemple, els mamífers a tots els nivells. O sigui, la mateixa organització interna d'un petit rosegador és aptus factor, semblant a un elefant i semblant també a una balena, inclús nosaltres. I aquesta escalabilitat tan magnífica jo crec que és una de les coses que ens hauríem de fixar. Podem fer això a nivell social o no? Podem trobar els principis d'organització social i trobar una escalabilitat igual, de manera que podem escalar des de grups petits fins a països? És un problema que tenim ara, no? Sembla que la democràcia no acaba de xutar, però a nivell de grups sí que podem fer grups que funcionen. Però bé, podem trobar un anàleg d'això o no? És una pregunta oberta. En la biologia sí. Ja veurem ara que potser hi ha alguns problemes en les xarxes socials que fan que encara no puguem fer el mateix que fa la biologia. Llavors, en biologia aquesta escalabilitat es tradueix en unes regularitats molt heavies. Molt heavy vol dir que pots mesurar-la i va des d'un bacteri fins a un mamut. És una passada, són moltíssims ordres de magnitud. Jo crec que és la regularitat més bèstia que pots trobar en la natura. I que aquí tenim aquest senyor, Geoffrey West, que nosaltres el coneixem no en profunditat, perquè semblaria una altra cosa, però sí que ens hem tocat les mans i tal, i hem estat dinant amb ell, i un senyor molt maco, que també és conegut com Gandalf, perquè sembla Gandalf. I llavors aquest senyor va intentar trobar, ara us explicaré una miqueta, un formalisme teòric. Això ha sigut molt criticat, però jo crec que independentment de que aquesta teoria sigui aplicable o no en general, crec que va fer una bona feina per intentar trobar principis d'això, de com s'origina aquesta escalabilitat. Matemàticament, aquí, aquesta és la típica llei d'escala que trobareu als llibres de biologia, això ens està relacionant la tassa metabòlica, que vol dir la quantitat d'energia que consumeix un organisme, escala segons la massa, elevat a un exponent de 0,75. I això és extraordinari, perquè aquest exponent, matemàticament, vol dir que hi ha una economia d'escala en el sistema. És a dir, quan jo creixo, som molt més eficient. Consumeixo, quan més gran soc, menys energia consumeixo i més eficient soc. És a dir, un elefant és molt més eficient que un ratolí. I això també, aquesta regularitat tan potent, es trasllada també en la predicció de lifespan, de la longevitat dels organismes. Tu pots fer una predicció i encaixa molt bé. D'acord? O sigui que d'alguna manera ens està dient que els sistemes biològics s'han organitzat per fer un ús superòptim de l'energia i que aconsegueixen, aplicant uns certs principis, que ara veurem que tenen a veure amb l'estructura interna, optimitzar el consum energètic. Aquest model mateix es pot fer servir per predir també patrons de creixement en poblacions, per exemple, d'això seria llist cel·lular, o també inclús en models que no tenen res a veure, això són dades reals de com creix una colònia de formigues. O sigui que no té res a veure amb això i que també segueixen els mateixos patrons perquè de sota estan aquestes lleis d'escala, aquestes lleis d'eficiència energètica. Resulta que no tot està perdut perquè també trobem lleis d'escala d'aquest estil en infraestructures. Si es volen fer les coses bé, clar, depèn de la voluntat de cadascú, però si vols fer-ho pots aconseguir sistemes com aquest, que són molt més eficients que un model d'aquests amb cases distribuïdes, en què tens que tenir tuberies duplicades i infraestructures duplicades. O sigui, tu pots aconseguir en algunes ciutats tenir també un model sostenible, pots tenir un ús racional i òptim de les infraestructures. Llavors, aquí anem a un punt interessant. El que proposa West i Coworkers és que, d'alguna manera, l'estructura que està per sota dels organismes permet fer aquesta distribució supereficient de l'energia. És una estructura que és fractal, que és autosimilar, ell té unes assumpcions que després la gent ha discutit, com per exemple que estigui centralitzat, aquí estaríem plantejant-nos en les aortes, si això fos un sistema circulatori, aquí tindríem una aorta, un cor que està bombejant sang i després es distribuiria per aquests capil·lars. I aquesta estructura fractal vol dir que tens unes relacions geomètriques entre les diferents branques del sistema jeràrquic. No entrarem en detalls matemàtics, si voleu podem entrar,
però la idea és que a partir d'aquest model geomètric i de l'optimalitat d'aquesta xarxa pots predir aquesta llei d'escala. El que t'està suggerint que segurament si vols tenir un sistema molt eficient tens que tenir una xarxa òptima, d'alguna forma. Què passa en els sistemes socials? Doncs, uns anys més tard, en un article una mica controversial, però que dona molt que parlar i dona algunes tesis doctorals i algunes baralles també, també West i aquest senyor que és professor de Santa Fe, Luis Betancourt, van trobar que hi havia una llei d'escala, però no era sublineal, sinó que és superlineal en moltes quantitats socials. Per exemple, la productivitat d'invencions, el nombre de patents, escala també com el metabolisme, però no amb un exponent de 0,1575, sinó amb un exponent de 1,15 o 1,20. És a dir, si jo augmento la població, augmenta molt més, per exemple, si augmento pel doble, multiplico per 2 la població, augmento un 15% la inventivitat, el nombre de patents. Però clar, no només les coses positives augmenten, el nombre de crims, criminalitat, o sigui, moltíssimes coses, i això és sorprenent, escalen superlinealment. Inclús, de vegades, el consum energètic. O sigui que podríem trobar-nos que l'entorn social pots tenir aquesta paradoxa, pots tenir infraestructures que siguin molt eficients, però que el consum se dispara més del que ens agradaria. Quina és la proposta de Betancourt i West per explicar aquest fenomen de la superlinealitat, que és una pregunta oberta? Martí i jo hem intentat atacar aquest problema, encara estem treballant-hi, suposo que encara en treballarem unes dècades més, fins que ens jubilem, i llavors, benvinguts a treballar aquest problema, si voleu. És un problema molt interessant. D'on ve? Doncs, més o menys, la hipòtesi que tenim ara, la working hipòtesi que tenim, és que hi ha alguna propietats socials, estructura social. En particular, a les ciutats, el que tens és una tassa d'interacció molt elevada. Són nuclis urbans en què tenim una densitat de gent molt gran i, per tant, tenim moltes interaccions. I aquestes interaccions, d'alguna manera, poden fer de motor d'aquest creixement superlineal. Això, dit així, són una mica vago, però es pot quantificar bé en alguns casos, per exemple, en el cas del software, que és un cas que jo he treballat una mica en els últims 15 anys o així, i llavors el que m'he dedicat és intentar caracteritzar l'estructura d'interaccions en grups de programadors, que crec que és un tema molt interessant. Com s'organitza un grup de programadors per acabar un projecte abans o el que sigui. I aquí tenim una cosa molt interessant, i és que molts projectes open source, el que els hi passa és que tenen darrere una mena de dictadors, és curiós, O sigui, és una estructura que és, en principi, distribuïda, o sigui, ningú tu apuntes a un projecte open source perquè et dona la gana, però que acaben tenint, i això són dades reals del TCL, un llenguatge de programació, en el que es mapegen totes les interaccions que hi ha hagut entre membres de la comunitat. I fixeu-vos que curiós, hi ha un nucli de gent que centralitza la comunicació. És tot el contrari del que un esperaria en una organització distribuïda. És un tema molt interessant. O sigui, com és possible una organització descentralitzada que acaba tenint una organització centralitzada, sense que ningú ho imposi? És un problema que és un problema interessant d'atacar, perquè ens diu alguna cosa sobre l'organització. Aquesta gent, òbviament, intenten que el projecte tiri endavant, intenten assolir uns objectius, tenen milestones, i d'alguna manera acaben tenint una estructura centralitzada que seria el contrari del que ens esperaríem. Però no tot s'ha perdut perquè resulta, us en recordeu el model anterior? Doncs resulta que tu pots obtenir aquesta estructura en el model que us havia explicat abans dels aeroports, tocant les landes. Fixeu-vos aquí, per una landa intermitja de 0,03, fixeu-vos què passa. Veieu que comença a sortir un Rich Club? Llavors, això ens dona una pista. Ens està dient que, d'alguna manera, si tu tens un equilibri per ser valors de... O sigui, hi ha un trade-off entre el cost de les comunicacions, perquè ningú vol estar enviant e-mails a tothom, perquè cansa molt, no? Tots tenim, en el fons, intentem tenir una vida a banda de la vida online, però que també estàs intentant augmentar l'eficiència de comunicació, que segurament és un aspecte molt important pel rendiment de l'equip. Per certs paràmetres pots acabar tenint aquestes solucions de compromís. O sigui, pots acabar tenint una estructura en la que tens 3, 4, 5 individus que t'estan connectant el sistema d'una forma
o sigui, no totalment òptima, sinó un òptim local. Aquí podria ser com una mena de superestructura que emergeix simplement pel fet que no volem gastar molt de temps en l'ordinador, però alhora ens volem comunicar d'una manera relativament eficient. I els accidents històrics pot ser que ens acabin portant a que tinguem aquestes tres persones que estan centralitzant. Llavors aquí té un tema molt interessant de la robustesa, que què passa si aquesta persona decideix anar al tornat del programa. I això és molt interessant perquè en els projectes open source, i això és una cosa que no s'ha estudiat molt i que estaria molt bé que ho féssim, en els projectes open source molt sovint passa que es reemplacen. O sigui, desapareix una persona hub i acaba apareixent alguna persona d'aquí que es torna hub. I dius, com és possible, no? Això és una pregunta que també és interessant i que el que vull apuntar és que en models simples poden ser que recuperin aquestes estructures. O sigui, això és una cosa que tindríem que pensar. Ja per acabar, perquè no me vull... Suposo que tots tenim gana i estaria bé que... Perdó? Encara tenim una xerrada? Vale, la meva tassa metabòlica ja està una mica baixant i tal, però bueno, com soc òptim per dins, aguantaré. Sí? Un moment, pues sí, perquè ja és la recta final, sí. No només és dir, clar, això sorgeix perquè d'alguna forma utilitzes una funció, no? És la funció que havíem comentat al principi, la mateixa funció. Clar, però des del, en el cas real, Sí. què s'optimitza? Això és una bona pregunta. Perquè, clar, fixa't una cosa, jo l'estudi que vaig fer de Rich Club vaig estudiar moltes comunitats diferents. Unes eren sistemes operatius, llenguatge d'exploració, processador de textos, videojocs, o sigui, funcionalitats molt diferents i totes acaben organitzant-se com un Rich Club. O sigui, això crec que és molt interessant perquè d'alguna manera s'està dient que independentment de la funció que realitza el software, hi ha una funció que s'optimitza que és la comunicabilitat, no? A baix cost. O sigui, tenir una bona infraestructura de comunicació en què la informació va fluint, però a un cost raonable. Llavors, per cert, fixa't que això no és un valor intermig, no? Diguéssim. La veritat amb el que hem dit, potser aquestes persones tenen perspectives heurístiques, no? Sí. Que d'alguna forma els situen en espais... Sí, això m'he preparat unes slides a banda. En un article que he publicat fa poc, estudiava una mica l'impacte que tenia la mida del grup social en les innovacions. I una de les solucions del model és tenir prou gent per tenir aquesta diversitat que tu comentes. D'alguna manera això te permet expandir-te pel landscape. El problema és que sabem per teoria evolutiva que la diversitat té un màxim, perquè més enllà d'aquesta diversitat el que tens és un algoritme que és random. Tens el que es coneix com catàstrofe d'error, i que es pot calcular bé, per exemple, en els virus, normalment la tassa de mutació dels virus està en aquesta catàstrofe d'error. Més enllà, són virus que no es poden adaptar, perquè simplement van mutant sense sentit. Llavors, això segurament es pot definir, jo crec que es podria definir una tassa d'error equivalent en el problema social. No sé com hauríem de fer-ho, però potser fer models d'aquests, combinats amb tasques senzilles, llavors podria atacar aquest problema. Finalment, m'agradaria acabar així de forma, com totes les pel·lícules, m'agradaria acabar de forma catastrofista i tal, perquè les pel·lícules de Hollywood sempre tenen que acabar així. Llavors, una mica de resum del que hem parlat. Les lleis aquestes d'escala existeixen tant en la biologia com en sistemes socials, però la diferència és brutal. En la biologia tenim un creixement sublineal, clarament responent a necessitats d'optimització, de consum, de mantenir el consum per sota del màxim possible. D'alguna manera, un sistema biològic no anirà a consumir més recursos dels que té, al contrari que nosaltres, que nosaltres tinguem recursos o no, doncs vinga, de la manivela i vinga, a xupar, i si és pelota a la terra, doncs da igual. Llavors, això seria una mica aquest creixement superlineal, que ja veieu que va cap a on? Cap al desastre, perquè, clar, en algun moment donat la Terra petarà. Llavors, és molt interessant la predicció teòrica donar el col·lapse, per exemple, com de Pueblo Bonito, que és un lloc en què hem estat el Martí i jo i que és impressionant de visitar, que està a Nou Mèxic, és una ciutat sencera, no sé si ho coneixeu, de 3.000 habitants o així, que va col·lapsar totalment d'un dia per l'altre. Llavors, si tenim aquest model de creixement superlineal, ja veieu que per aquí anem malament, perquè hi haurà un moment que divergirem i segurament col·lapsarem.
El model el que prediu és que tu el que tens que fer és, abans de que passi això, innovar. I innovar vol dir trobar, no sé, una tecnologia, com pot ser màquina de vapor, o computers, o internet, el que sigui, que ens permeti canviar el curs, frenar el curs, no? Malauradament, què passa? Que la dinàmica aquesta superlineal no l'hem eliminat, l'únic que hem fet és endarrerir el punt. I aquest model fa una predicció molt xula, i és que cada vegada que innovem, el punt de divergència està més a la vora. O sigui, que cada vegada tenim que innovar més ràpid, cosa que és consistent qualitativament amb el que ha passat en l'evolució humana en els últims 2.000 anys, en el que, per exemple, els ordinadors fa 60 anys que es van inventar, no? O sigui que, cuidado, que això és una predicció interessant d'aquest model, no? Per tant, per acabar això, hem començat a crear una teoria de xarxes òptimes, jo aquí m'atreveria a posar socials. Les estructures fractals permeten una distribució molt eficient, un transport molt eficient, i permeten l'escalabilitat en els organismes. I la innovació no és una propietat individual, com és el típic mite que tenim de la innovació, que l'innovador és una persona genio i tal, que trabaja solo, Steve Jobs, no sé què, i se inventó tot. No és així, no? Hi ha un exèrcit de persones, hi ha generacions de persones que van contribuint al coneixement i van acumulant el coneixement, i el que tenim en realitat és un procés d'evolució cultural. I el que tenim que preguntar-nos és com ha passat això a la realitat, com s'han organitzat les comunitats d'inventors per anar fent aquests processos i anar lligant una innovació amb l'altra. I això segurament ens donarà una idea més acurada de com té lloc la creativitat i la innovació i de com podem organitzar millor els sistemes socials. I això aquí acabaria, per les vostres preguntes, i bueno, ja està. Molt bé, moltes gràcies. No sé si us ha... Preguntes ara? O si voleu passem a la següent presentació, perquè si no igual se'ns... No se't paguen, però... Depèn del temps que tinguem. Clar, jo crec... Sí, quina hora era? No tinc... És la 1 i 2. Podem 5 minuts, 10 minuts per preguntes i en tornem a estar amb el Carlos. Com va bé? Jo sí, una cosa que no tinc gaire a veure, però finalment has arribat que anava evolucionant el model i arribar a aquests diferents hubs, no? Si això ho apliquéssim a projectes, per exemple, si estàs partint d'una premissa que hi ha diferents projectes que no estan connectats i comences a estudiar quina interacció es pot haver en aquests projectes de persones, també arribaries a un tipus d'aquesta estructura de hub que hi havia... És molt bona aquesta. Ficaries 3, 4, 5... Aquesta és molt bona. Dos projectes que són els projectes mare, que a partir d'aquí... Això és molt xulo, aquesta pregunta que fas és molt bona i he fet alguna cosa d'això, però bueno, falta moltíssim per fer. No, falta molt per fer, Cuidao, O sigui, estaria molt bé... Perquè finalment tens una estructura de persones i una estructura de projectes que... Aquesta és, em sembla que es diu, Conway es diu, això es va proposar en informàtica... Aquí hi ha informàtics? Informàtiques? No? En informàtica hi està aquesta dels anys 60 que es proposa que l'estructura social del grup, anava a dir mirrors, reflecteix l'estructura del projecte informàtic. És a dir, que tu organitzes un projecte informàtic, l'artefacte que tu fas té una organització interna que d'alguna manera està imitant el que està passant en el grup social. Llavors, això passa, això tu pots veure-ho en projectes que són multiprojecte, el que tens és una estructura modular. No sé, per exemple, aquí, i bueno, això ho he mirat per alguns exemples, no? Si tens un videojoc, que és el que jo treballava, jo vaig estar treballant 5 anys com a programador en empresa Ubisoft, llavors el que teníem és, per exemple, aquí m'ho invento, matemàtiques, un mòdul que té a veure amb subrutines matemàtiques, aquí amb el rendering, no? I aquí, per exemple, en un joc de cotxes, doncs aquí la física, no? I el que passava realment és que hi havia persones assignades a la física, hi havia moltes persones assignades aquí i hi havia potser un o dos que s'encarregaven d'això. O sigui que realment això és una estructura que es diu bipartita. Aquí tens bipartite network, bipartite network, i que d'alguna manera t'està relacionant persones i els artefactes que estàs produint, no? Tecnologia, no? Llavors tens una estructura, jo què sé, que m'invento,
treballa aquí, i aquest potser treballa aquí, i aquest potser treballa aquí. Vale? O sigui que tu pots realment... I aquí pots tenir mòduls aquí, no? I pots tenir mòduls també socials, clar, perquè això podria formar un mòdul. Vale? Llavors, de vegades tu intentes que aquests mòduls siguin el més semblants possibles, no? Però sempre acabaria en aquesta estructura de hub. Sempre acabaria sempre, jo les mesures que he fet, sempre acabes en estructura que es diu de scale free. De fet, és una passada perquè això s'ha vist, ho vaig veure, nosaltres vam veure en els nostres treballs inicials i després s'ha vist en totes les publicacions que s'han generat en aquesta dècada. Si tu pintes la distribució de connexions per artefacte, tens una llei d'escala que té sempre exponent 2,5 o 2,3. Independentment del llenguatge de programació, independentment del que faci el software, inclús independentment de la seva mida. O sigui que hi ha unes regularitats molt fortes aquí darrere. Que pot ser que tingui... Jo crec que tenen a veure amb el procés de reutilització, o sigui, el procés d'imitació, duplicació i organitzatiu segurament també. Perquè això no s'ha estudiat molt a fons. Una de les coses que no em deixa, diguéssim, arribar a Nexus és la mida, precisament, dels grups. Sí. Perquè a Nexus tenim grups relativament petits, Mm. en què el flux d'informació tens una xarxa, diguéssim, completament connectada, de manera que no arribes al punt en què és difícil comunicar-se, no? Entendria. Però aquí potser hi hauria el perill de la imitació, no? Exacte, o sigui, la pregunta que volia fer és, saps o tens, diguéssim, idea d'aplicacions de models d'aquests amb grups o sistemes petits, relativament petits, que vagin més, no tant a la xarxa, sinó, per exemple, a temes dels motius, de dir, bueno, mira, és que no, l'estrella, el triangle, no sé què. Tens alguna referència així? Home, a sociologia hi ha molts estudis d'aquests. El que passa és que són estudis que potser no fan moltes mesures de xarxes, no? O fan mesures de triades, no? La literatura clàssica és calcular clustering. Però sí, bueno, clar. La meva suggerència seria, per una banda, fer mesures, però per altra banda, fer models. És a dir, pensar... I que tingui pocs elements tampoc veig perquè sigui un impediment. Pensar-te per aquesta tasca quina seria l'estructura òptima, no? I intentar fer prediccions. O sigui, sempre anar acompanyant les mesures empíriques d'una teoria que serà invàlida, però serà útil, no? Aquest és una mica l'objectiu que teníem a la tarda, no? Intentar veure com, o sigui, aquesta funció, diguéssim, d'energia, no? Com la pots acabar definint en un grup d'aquest estil. És a dir, què estàs maximitzant o què estàs minimitzant? A veure, l'experiència que nosaltres tenim amb aquestes funcions d'energia, super simple, i que té una diversitat brutal, no? Intentaria fer com una discussió de quines serien funcions d'energia òptimes, o sigui, adequades per descriure el problema que esteu tractant, no? No sé molt bé quina és la funció que voleu optimitzar, no? Però potser pensar sobre el problema concret quins aspectes de xarxa són els que s'estan optimitzant. Proposar una funció d'energia i després deixar l'ordinador que explori. Igual te trobo un repertori de coses que s'observa a la realitat i de coses que no. Llavors, una pregunta interessant és per què allò no s'observa a la realitat, no? I d'aquesta manera anar iterant. L'avantatge que tenim és que també tenim resultats finalistes, però també sabem, diguéssim, quins grups han funcionat millor o pitjor. Doncs llavors, perfecte. La pregunta és saber quin és el valor, a què donem valor de resultat. Això potser, o sigui, el que ens passa és que estem molt lluny, jo crec, dels plànols de discussió, però hi ha connexions. Una idea és que aquí estem parlant de projectes col·laboratius que resolen reptes de gestió de la universitat. Per exemple, tenim un munt un cas d'una persona que està aquí, m'ha sortit, la Sílvia. Ens vam adonar que a la universitat la gent va fent fotos de la universitat, de les instal·lacions, dels esdeveniments, com ara aquí, no sé què, que les fotos estan absolutament desendreçades, cada un té el seu arxiu amb les seves fotos, i un dia algú va dir, i si endrecéssim les imatges o generéssim un protocol perquè les fotos estiguin accessibles, indexades, bla, bla, bla.
s'ajunten una persona d'arxius, una de biblioteques, un que fa fotos, un que té el problema i vol posar fotos a la web, i junts, són 6-7, es posen a treballar. L'òptim d'aquest problema, no sé ni si existeix, però el que suggerim en el model de treball col·laboratiu és que vagis per intencions, aproximant-te a la solució, que entenc que és coherent amb la idea d'òptims locals. Correcte. I que usuaris o potencials patidors del problema vagin dient això que dius sona bé. I l'indicador de ruta, amb aquella cosa que es anava cremant en aquella fusta, és la gent en el teu feedback de metodologies àgils, que agafem i per sprints o pel que sigui, amb demos i tal. Té sentit? Diguem, això que estem fent és coherent amb com aproximar-te a un òptim en un problema com aquest, que és no sé, és una xorrada, no és la biodiversitat de la humanitat, com deies tu, o el canvi climàtic, és com no patir en les seves fotos a la UPC. Correcte. Té sentit, diguem, això? Això té supersentit, sí. Tal com ho has explicat, jo crec que encaixa molt bé. Una altra cosa és, a banda de la topologia, que tu dius que jo el que miraria també serien els pesos d'interacció. És evident que tu tens aquí aquests dos elements interaccionant, s'han enviat W i sub J e-mails. Quan tens en compte la força d'interacció ja no tens una xarxa completa, pots que tinguis una distribució heterogènia de connexió. I els motius, clar, els motius també seria una manera de quantificar-ho. Estaria bé també tenir, per exemple, d'aquest concret particular, tenir una evolució temporal d'alguna mesura de l'èxit del projecte, perquè, clar, segons quina forma tingui aquesta corba, podem esbrinar coses sobre la dificultat de la tasca. Hi ha prediccions teòriques que per un cert landscape, si els individus estan iterant seguint l'òptim local, hi ha una predicció per com és la corba. Si tens una mesura de lo bé que ho estan fent, de l'èxit, d'alguna manera, idealment acabaries amb èxit 100%, no? Per exemple, un percentatge de completion, hòstia, no sé com... d'assoliment, exacte. Surt a parlar en anglès, no sé per què. Exacte, assoliment del projecte. Aquestes corbes ens poden donar molta informació. Si tingués aquestes corbes, també estaríem... Passa que el timeline dels projectes és el que és, no? Bueno, sí. Sí, a més que l'èxit quan parteix és relatiu, perquè estàs partint d'una situació inicial que si no es fa res, allò es quedarà així. Per la qual l'èxit ja és que hi hagi una sèrie de gent que et proposi fer alguna cosa en aquest sentit. Ja, però fixa't... Amb l'estructura tradicional i les mètodes tradicionals, allò es quedarà així, en aquest cas de les fotos, per exemple, amb les fotos disperses. Bueno, podem... I l'èxit és... Un gran grau de l'èxit és que hi hagi quasi posi a fer això, no? Sí. Bueno, podem definir una mena de baseline, no? Podem dir, abans que existís el projecte, l'assoliment era 0. Llavors, el projecte 1 es quantifica un grau d'assoliment, no? Dius, bueno, doncs 30%. Que això, per exemple, la gent que fa projectes informàtics, hi ha gent que mesura coses d'aquestes, no? Com els function points o no sé. Això t'ho explicaven aquí quan estaves a la carrera, mai ho vaig entendre, però sé que hi ha gent que ho fa. Llavors, d'alguna manera, tenia alguna mesura, potser pot ser una mesura grollera i tot, però tenia alguna idea i llavors, si tens prou punts, segons com sigui aquesta corba, pots inferir coses. Hi ha prediccions, o pot ser que te passi, que això típicament passa, tens coses que són així, no? Això també és molt interessant, si passa. Això t'està dient alguna cosa, això podria tenir a veure amb el flux de la informació a dins del grup. O sigui que aquest tipus de corbes, tot i que diguis, bueno, això no té molt de sentit, potser sí que té més sentit del que ens pensem. Pot treure més informació del que pensem. Bueno, això seria una cosa. I després això, xarxes amb pesos. La funció de la xarxa global treure amb els pesos dels motius, els motius... Correcte. Colored motives or whatever. Sí. Weighted network, i això, no sé com dir-li, progress, measure o així. O fitness. Bueno, perdoneu que és que m'entusiasmo una mica i... No, tindrem temps ara per continuar, però si et sembla passem al següent ingredient de la...